Televisió, un programa patrocinat per FIAC Assegurances 902 110 120 per assegurar la nostra salut amb Medifiac, la nostra llar, el nostre cotxe i disposar de 350 centres de totes les especialitats mèdiques i també de la nova clínica Diagonal a Esplugues. Amb el patrocini de FIAC us presento ja els contertulians d'avui. Gilles de Bode, jugador professional holandès i president de l'Europa. Molt bona nit, Gilles. Bona nit, Albert. Saludar també directament des del Fricandó matiner a Núria Casas. Molt bona nit, Albert. Alfredo Martínez, cap d'Esports Onda Cero Catalunya, bona nit. Bona nit. I també el periodista de Teledeporte, Estudio Estadio, que hauré de veure també d'aquí una estona, Javier Pérez Mojica. Bona nit, quina alegria de sorteig, ja tenim els 8 semifinalistes. Els millors d'Europa, Encantadíssim, perquè certament esperava que el Manchester United fos eliminat i m'ha donat la sorpresa, ha aconseguit avançar, cosa que celebro perquè vull que estiguin els millors amb aquesta recta final de Champions. No tinc por a ningú, si després em preguntarà a qui vull i a qui no vull. Estava pensant aquest número, aquest és el 6, no? És un número que em porta molt bons records al Bernabéu, el número 6. És veritat, sí. Primer, perquè Xavi sempre fa bons partits en allà, però recordo un 2-6 va ser, ¿no? Allò que ens faltaven mans, ja. Con un diano de árbitro, era el mismo árbitro. Que no añadió ni un segundo, ¿no? Era el mismo árbitro. Doncs fixa't, aquest cap de setmana amb l'esport, els gots blaugrana de Xavi i d'Iniesta. Cap de setmana al quiosc amb el diari Sport. Xin-xin, esperem que sigui una bona senyal, no? I que el Barça pugui guanyar el Santiago Bernabéu, tot i que aquí no traiem pit. Lo único bueno de que no haya pasado el Olympiacos es que ya sabemos que no le va a tocar al Real Madrid. Exacte. Que estaba cantadísimo que Figo iba a sacar la bola del Olympiacos, de Mitchell lo dijo, Olympiacos Real Madrid. Ara parlem del sorteig, però abans repassem una mica... Mira que curiós el senyor Mujica, avui comença a parlar de la Champions i el més important que és la Lliga. És la Lliga. Sí, però ell ja té... Treu el tema per desviar... Per desviar l'atenció. El sorteig és demà i el partit entre el Real Madrid i el Barça és el diumenge. No le llega la camisa al cuello de aquí al domingo. Què passa que el senyor Mojica, com té dos equips, ell té el Madrid i té el Chelsea, té dues opcions encara per... No, tres, no oblideu. I l'Europa també, els tinc tres. Escolteu, repassem ràpidament les portades dels diaris. Diari Esport, el mejor és Messi. Fan una comparativa de dades entre Messi i Cristiano Ronaldo. Messi, 251 partits, 236 Cristiano, 264 gols Messi, 242 Cristiano, 1,05 gols de promig Messi, 1,02 Cristiano, 13 títols col·lectius Messi, 3 títols col·lectius Cristiano, 4 pilotes d'or Messi, 2 pilotes d'or Cristiano. La comparativa, insisteixo, entre Messi i Cristiano que feia l'esport. El nou esportiu, la llei del 93. Aquesta és la portada del nou esportiu. Parla de Messi, evidentment, l'argentí té bons números, millors que els de Cristiano. Messi mana en la comparativa, també. Mana també en aquesta comparativa. A Mundo Deportivo, força Tata, es fan ressò de que Venables, Van Gaal, Rijkaard o Guardiola en el seu debut van guanyar el Bernabéu i esperen que passin el mateix amb el Tata Martino. Diari Marca parla de la bala del Clásico, Bale llega al decisivo partido ante el Barça en su mejor momento. Esperem que igual de bon partit faci Bale al Bernabéu, que ja va fer al Camp Nou, que ens va deixar tots amb la boca oberta. Y Diario AS, las apuestas dan a los blancos favoritos para el Clásico y para la Liga. El Madrid es paga 2,23 en general de les apostes, el Barça 3,06. Home, està clar que el Madrid és favorit, juga al seu camp. Eso le pregunté yo hoy a Iniesta, precisamente, en la rueda de prensa, y él dijo, el que piense que nos van a ganar tranquilamente está muy equivocado, y creo que nos hemos ganado el derecho a que crean en nosotros, ¿no? Por mucho tiempo. Ara parlarem d'aquest partit, però per ordre cronològic, li farem cas a Pérez Mojica, parlem de Champions, també el Diari Esport publicava els rivals que li poden tocar en sort al Futbol Club Barcelona en el sorteig de demà, ja ho sabeu, el Real Madrid, el Borussia Dortmund, el Bayern de Munic, l'Atlético de Madrid, el Chelsea, el Manchester United, que es va classificar in extremis amb 3 gols a Van Persie, que es va lesionar, i el PSG. A la caverna són molt agosarats. Figo López segueix demanant al Futbol Club Barcelona. Yo ya te lo dije ayer, o sea, yo dije que yo creo que para el Madrid el equipo más asequible es el Barça. O sea, ¿y por qué me dicen, por ejemplo, por qué el Madrid es favorito en el partido del próximo domingo? Pues muy fácil, es que en las dos últimas visitas que ha tenido el Barça ha palmado. Pondría es devolverles
la famosa trincada de las semifinales de la Champions de hace 3 años. Muchos jugadores del Barça que también han insultado a jugadores del Madrid. No sé si te acuerdas tú de eso. Da igual, hay jugadores que han atacado en el Barça a jugadores del Madrid. Que el gran rival del Madrid y al equipo que la afición del Madrid más quiere ganar, por encima de Mourinho, es el Barça. Sí, o sea, el Barça. Yo, al equipo que me gustaría dejar fuera lo antes posible, es al Barcelona. Figo López te ha travessat encara, aquella semifinal. Más grande será la caída, ¿no? Yo creo que cuando uno va con un exceso de confianza, yo entiendo que la decepción luego es mayor. Lo mejor ahora mismo, en el caso de cualquier equipo, es que te toque el más asequible, el más accesible. Ya tendrás tiempo de que te toque el Madrid en la final o en la semifinal. ¿Y ahora qui és, el Manchester United? Yo creo que hay un primer escalón que es Bayern de Múnich, Real Madrid y Barcelona. Hay un segundo escalón que estaría el Paris Saint-Germain y el Chelsea. Y luego quizás el Atlético de Madrid y creo que Borussia Dortmund y Manchester United ahora mismo, por la sanción de Lewandowski, porque no es el mismo Borussia Dortmund de los últimos tiempos, y el Manchester United serían, para mí... United que podria tenir la baixa també de Van Persie. No, parece que, al final arriba. Parece que no es tan grave, pero eso sí, hay que tener en cuenta que la eliminatoria se juega el 1 y 2 de abril, el 8 y 9 de abril, es decir, a la vuelta de la esquina, es decir, que ya... No es como cuando sorteamos en Navidades, no sé si os acordáis, que alguno decía, bueno, de Navidades a marzo cambia el estado de forma. Ahora no, ahora se ve que el Manchester United es un equipo tocado, que no está a un gran nivel. Se ve que el Borussia Dortmund ya no tiene esa frescura que tiene en los últimos años y esos para mí serían los dos equipos un poquito por debajo del resto. Aquí voleu i aquí no voleu ni en pintura. Aquí hem de triar un. Ja sabem que tots són difícils, Gils, però si et donen a escollir, qui t'agradaria que et toqués i qui no vols veure? Jo el Bayern de Múnich, per exemple, ja us dic que no el vull. Jo, el Chelsea. El Chelsea t'agradaria? Sí. El Chelsea, Amb Eto'o, Mourinho i companyia. I aquí no vols? Prefereixo, no perquè sigui, però prefereixo per tot el que hi ha al voltant del partit que sigui contra el Real Madrid. Però no per por, Penso que actualment... Preferiries evitar el Madrid, Sí, penso que no seria el moment oportú. Sobretot perquè seria un cunyàs 3 partits seguits. Hi hauria hauria 4, no? la Copa del Rei. Això em recorda una altra temporada i em fa molta mandra pensar que veuré el Madrid 4 vegades en tan poc temps. Exacte. I això també penso pels jugadors psicològicament no és bo. Desgasta molt, Desgasta molt i podríem tenir una altra vegada un molt mal espectacle i seria un molt mal exemple pel futbol en general i el futbol espanyol si aquests partits del Madrid-Barça acabessin amb problemes com van acabar fa uns anys, però també s'ha de dir, ja no estarà el senyor Mourinho i no veig el senyor Tata i Ancelotti amb aquest mal gust de preparar i de provocar com va fer el seu Mourinho. Hi ha dues formes de respondre a aquesta pregunta. La primera és qui vol vostè, és a dir, a qui li agradaria, quin partit li agradaria veure. A mi, per exemple, un Real Madrid-Bayern de Múnich m'encantaria, crec que seria un partit espectacular i que mereix ara qualsevol afeccionat a la Champions, on vostè vulgui. Però si fem l'anàlisi pragmàtic, diguem que és el que estem intentant fer, descartant equips perquè són perillosos, jo, miri, si vol anem un per un. Bayern de Múnich és un equip que tothom situa a la final, pràcticament té una plaça assignada a Lisboa des que va començar el campionat, per tant no el vull. El Borussia Dortmund va eliminar el Real Madrid la temporada passada a les semifinals. No m'agradaria trobar-me'ls un altre cop. Però no comparis amb aquesta temporada. El Chelsea té un entrenador que és Mourinho, que du 7 temporades seguides amb qualsevol equip accedint a les semifinals. No quiere ninguno. No quiere ninguno. Deixi'm acabar, senyor Martínez. El Paris Saint-Germain, un equip amb una injecció econòmica importantíssima, a més s'ha ofert 1 milió d'euros a cada jugador si s'aconsegueix, no sé si és assolir la final 24 en total. o guanyar la Champions, per tant, tampoc el voldria perquè el veig molt perillós. El Manchester United, després d'haver fet la remuntada d'ahir, crec que l'única opció de salvament que té per David Moyes és intentar arribar lluny a la Champions. Per tant, tampoc el vull per Real Madrid. I l'Atlético de Madrid estem veient que és el gran equip revelació, succeeix una mica del mateix que passava amb el Borussia Dortmund la temporada passada i li està discutint la Lliga tant al Barça com al Real Madrid. Aleshores, li he dit 7, n'hi ha 8. N'hi ha 8, només en queda un. Dic, si soc pragmàtic i vull un equip fàcil, i continuo dient no vull ofendre a ningú, escolliría al Barça. Si voy un partido espectacular, escolliría al Bayern. Le estaría bien a todos aquellos madridistas recalcitrantes que quisieran al Barça, que les tocara al Barça y que el Barça le eliminara. Para que sacaran pecho, Porque, no, me parece que menospreciar ahora mismo a un equipo como el Barcelona, que lleva 7 semifinales y consigue esta, no, es que no hay ningún equipo en Europa. Usted acaba de ponderar a todo el mundo. Y lo último que ha olvidado es, perdón, el equipo más regular de Europa
en los últimos 7 años. 7 cuartos de final y si consigue este año, 7. Y 3 títulos en los últimos 8 o 9 años. No hay ninguno mejor en Europa. No, solo quería decir una cosa, que a mí lo que no me gustaría, porque creo que la Champions es Europa y estoy harto de Atlético de Madrid, Real Madrid y tal, a mí no me gustaría un equipo de la Liga Española. No, a mí tampoco. Porque prefiero uno de los extranjeros, le da otro colorido, ¿no? Quieras que no, es bonito un Barça-Madrid, pero ya lo tenemos. Entonces pues es más bonito un Chelsea, un mismo Manchester United y por supuesto no me gusta el Bayern de Múnich. Jo crec que seria, bueno, en el que hem comentat ara, en un mes veure 4 vegades un Real Madrid-Barça seria... No, jo no tinc gens. Però el Madrid va pujat perquè també forma part d'aquest caràcter de l'aficionat madrileny, anar més pujat, és veritat, a diferència del Barça. Aquí doncs, jo crec que som més humils i fins i tot tenim un caràcter més derrotista, però agafem-nos a 2 dades que crec que són molt positives pel Barça. El Barça, malgrat que la defensa no està en el seu millor moment, és l'equip menys golejat de tota la Lliga. I després, si mirem els números, per exemple... És el més golejador, també, no? Sí. Sí, i si mirem els números... El més golejador d'Europa. Sí, entre Bale, Benzema i Cristiano sumen 60 gols. Messi, Alexis i Pedro, 59. Només un gol de diferència. A mi, aquesta diferència em dona una dada bastant positiva. A mi, Núria, ja m'està bé que a Madrid, hem vist el Figo López, ara veiem el Pérez Mojica... Van massa pujats, I a mi ja m'agrada. A mi ja m'està bé no anar de favorit, perquè amb estadístiques a la mà nosaltres podríem contrarrestar tot el que estem dient. Amb estadístiques a la mà, els darrers anys, el Barça... No, les darreres setmanes... Que ha guanyat molts cops al Bernabéu. Les d'aquesta Lliga, individualment, Messi i Cristiano també. No, pero y simplemente dice, si el fútbol es estados de forma, ¿qué hizo el Madrid la semana pasada? 0-1 con el Málaga inmerecido. ¿Qué hizo el Barcelona? Barrer a los Osasuna por 7-0. No sé ese exceso de confianza que hay ahora mismo. I el Bayern de Múnich no el voleu per Guardiola, no el voleu pel 7-0 de la temporada passada, no el voleu perquè seguiu considerant, com jo, que ara per ara és l'equip més potent d'Europa. Per què no voleu creuar-vos amb el Bayern de Múnich? Bueno, jo penso no pel Guardiola, sinó per l'equip. És un equip molt consistent, té molt bons jugadors individualment i està en un moment, sempre repeteixo aquí, només és l'estat físic, sinó psíquic. A la Lliga Alemanya arrasa, no? Jo veig l'estat físic i psíquic dels jugadors del Bayern molt elevat en aquest moment. Yo, un poco lo has dicho todo, Albert. O sea, a mí me parece que el factor Guardiola va a generar mucha tensión en la eliminatoria, tanto a él como al barcelonismo, Pep coneix molt bé el Barça. A los jugadores. Y si algo es, Guardiola es un estudioso del fútbol y el vestuario sabría cómo atacar al Barça. Claro que también, puesto a dar la tortilla, dices, peor que el año pasado no te puede ir, porque peor que aquella eliminatoria en la que el equipo ni siquiera compitió. Un altre 7-0 no pot ser. Y lo mismo que hoy oía en Madrid, que la gente decía, bueno, yo quiero un Borussia por aquello de la revancha. Yo soy una persona eminentemente práctica. A mí me gusta que los rivales me los vayan quitando. Entonces dices, oye, ¿quiénes son los dos más fuertes? ¿Bayern, Real Madrid? Pues adelante, no estáis tan favoritos y tan en eso. Enfrentaros con el Bayern, eliminar al Bayern y luego que os toque otro. No? Como va tan sobre al Madrid... Al cas del Bayern de Múnich parlem a més d'un equip que du més de 20 punts de diferència al segon classificat de la Bundesliga, que pot guanyar, cosa inèdita en la història de la competició, la Lliga Alemanya aquest cap de setmana o la propera setmana, és a dir, faltaria moltíssim per acabar y ya tendría la butxaca la Liga. Esa liga en la que está el Schalke 04, que perdió 9-2 en el cómputo total con el Madrid. Ahora mismo de segundo clasificado, esa liga en la que ahora mismo... El Schalke segundo, ¿verdad? Evidentemente está usted ponderando la liga alemana. O sea, el segundo es el equipo que le ha metido 9-2 el Real Madrid con suplentes en el partido de vuelta. El segundo de la liga alemana, eso es el gran mérito. O sea, no... O sea, el Bayern cumple, pero mitificarlo porque le lleva 30... No es que el año que viene serán 40, porque se ha llevado Lewandowski. Que no es confongui. El Borussia de Dortmund irà més per abajo. Si jo no estic mitificant el Bayern de Guardiola, simplement estic dient que és un equip que pot oblidar-se ja de la Lliga i que ha de competir bàsicament a la Champions. És una arma de doble filo. És una arma de doble filo, però saben els jugadors que poden concentrar les seves forces en guanyar la Champions. El que passa que hi ha una estadística terrible, i és que cap equip a la història de la Champions, des de la Champions League, ha repetit campionat. És a dir, cap equip ha guanyat 2 cops seguits. Bueno, alguna vez tiene que ser la primera. Veurem si passa. Veurem si hi ha una excepció. Yo lo veo súper favorito, pero también digo una cosa. Ha dado cierto... El PSG, per exemple, jo tampoc el vull, El Paris Saint-Germain, l'any passat al Barça li va costar moltíssim guanyar-lo. I ara el PSG és molt més equip, està més fet i juga molt millor que la temporada passada. Sí, porque entonces tenía Ancelotti y ahora tiene... Ja no són aquelles estrelles individuals. Blanc. Clar.
Pero de todas Esteu formas... amb mi, que el gran tapat podria ser Y el el Atlético de Madrid. PSG? De todas formas, a mí me parece que el Bayern de Múnich, dentro de lo que cabe, también es un equipo vulnerable. En los últimos partidos no ha dado las mismas sensaciones. El Arsenal le creó algún que otro problema en la Liga de Campeones, con lo cual, bueno, nadie es imbatible, ¿no? Però el desgast del Bayern és inferior al d'altres equips. Precisament pel que dèieu, no? Perquè ha guanyat amb tanta solvència la Lliga Alemanya, perquè ja l'ha guanyat, que jo crec que no s'ha desgastat. No, jo no me'n Arriba recordo. molt fresc aquesta Fa fase molts de- anys que no me'n recordo una lliga, una Bundesliga, com aquest any, on hi ha un primer classificat amb tants punts de diferència, i per això el que he dit abans, els jugadors del Bayern arriben en un moment físic i psíquic òptim per aquesta recta final per la Champions. I el Dortmund, que és un equip que la temporada passada ho va fer molt bé a la Champions, com va comentar l'Alfredo a l'inici, perd a Lewandowski pel partit d'anada. I Lewandowski és un tant per cent I Messi juga a casa, molt I important de arrossega l'equip. lesions, Y també. Messi juga a casa, y Smelser ha pedido al alto jugador, Gundogan está lesionado, És a dir, que ya... el Dortmund aquest any a mi particularment no em fa por. L'any passat sí el vaig donar i ho sé com a candidat, però aquest any no. Jo crec que el Dortmund Sí, aquest any... sí, és cert que no està, diguem-ne, desplegant el mateix joc. També hi havia un efecte sorpresa l'any passat que ningú esperava, que aquest any no s'ha complert, no? Perquè ja coneixem tots quin equip és el Borussia Dortmund i sobretot quin entrenador és Jürgen Klopp. Però succeeix una mica el que passa amb el Manchester United, és a dir, és un equip que ja no té pràcticament opcions, no té ninguna opció per ser clars a la Bundesliga i que ha de concentrar-se també amb la Champions. I el seu Chelsea, I si senyor hi ha Mojica? una opció per salvar la temporada de Klopp és la Champions. El seu Chelsea, què? Claríssim aspirant a ser un finalista de la... No, si ha dicho Mourinho que no. Per mi sí. Se ha dicho Mourinho que no. Per mi Usted sí, está a llevando més, la contraria a su Estic escoltant avui mito. molts comentaris i anàlisis d'especialistes internacionals... Vostè el veu favorit, el segueixen... O sigui, Chelsea-Madrid. M'agradaria deixar clara aquesta cosa perquè hi ha molta gent que cau amb el mite o amb la llegenda de que el Chelsea és un equip ara mateix com era l'Inter de l'última fase de Mourinho, etc, que posa l'autobús, que no juga a futbol, quan són els mateixos especialistes els que destaquen a Hazard com una gran estrella de la Premier. És que és molt bo Hazard, Sí, el problema no son los jugadores, es el sistema del entrenador. Si es destaca entrenador. a Hazard, o si es destaca a William, o si es destaca a Schürrle, precisament perquè són jugadors d'atac i que per ells passen la majoria de pilotes. És a dir, el Chelsea és un equip que planteja partits ofensius, que dona espectacle, almenys sota el meu punt de vista, i que crec que té molts números per ser un finalista de la Champions. Madrid-Chelsea, qui guanyaria? Jo només desitjo... Los que mejor se peinaran en el túnel de La mama o vestuarios. el papa? Qui crec que guanyaria? El papa o la mama? O qui voldria que guanyés? Qui voldria vostè? Aviam, La veritat, qualsevol dels dos m'estaria bé. Ja saps Està renegando del madridismo, Perquè és molt mourinhista. He seguit sempre a José Exclusiva. Mourinho i recolzaria qualsevol victòria seva. Yo creo que los jugadores del Madrid estarían peinándose todavía No, cuando ara- le había saltado el Chelsea. Ara jo penso que el més atractiu d'aquesta eliminatòria seria un Real Madrid-Chelsea. Jo també ho penso. Per veure la cara d'un i altre quan queden eliminats. No, i sobretot perquè el Madrid I els provi la comentaris. medicina de Mourinho. Perquè ja l'ha començat a tastar quan va dir que els jugadors es miraven al mirall, però això no és res Le tienen comparat muchas amb el que ganas, faria Mourinho si li toqués al Madrid. Mourinho és una persona molt rancorosa. Con un morbo añadido, que en la Champions el portero es Casillas. Sí, sí. Con lo cual ya estaría diciendo, no, si yo tranquilo porque tengo a Casillas... Però tu imagina't aquests tòtems de la caverna criticant Mourinho pel joc dur, per les patades, per plantejar No un todos, partit... no todos. Ha habido gente que ya dice que hay que festejar una eliminatoria de Chelsea-Real Madrid para homenajear a Mourinho como se merece. Hay mucho mourinista Madre todavía meva. en el Real Madrid, No, doncs sin mire. darse cuenta de que el posmourinhismo está siendo Estàs mucho parlant de mejor. Juanma Rodríguez i Pérez Mojica, que són els únics que queden ja. No, queden més. Estic segur que n'hi ha algun més, però miri, fem un paral·lelisme. Imaginem que amb aquestes quarts de final de la Ho va dir de la Pedrerola, a Champions, més, perdoni. Sí, amb sí. aquests quarts de final de la Champions es donen aquests dos emparellaments. Chelsea, Real Madrid i Barça, Bayern de Múnich. Val? Imaginem, posem-nos amb aquesta hipòtesi. Que listo és ese Aleshores, Mojica. hi hauria dos dilemes morals, un al madridisme i l'altre al barcelonisme. Jo crec que al Ah, clar, per Guardiola. al madridisme hi ha molta gent... Ja ha contraatacat. Hi ha molta gent amb la pedra a la mà preparat per a la lapidació de Mourinho en el cas de que tingui que anar amb el Chelsea al Santiago Bernabéu. En canvi, aquí, a Barcelona, hi ha molts més guardiolistes gairebé que barcelonistes. És a dir, dintre d'aquest dilema sortiria guanyant... No, gairebé que barcelonistas no. No.
No, hay muchos barcelonistas que son guardiolistas y que admiran el trabajo de Guardiola, que és molt diferent. És que ha estat el millor entrenador de la història. Hi ha més guardiolista que tatista. És a dir, el Tata Martino, bueno, han vist avui la portada de Mundo Deportivo, que sembla... Primer són barcelonistes. Hem passat a la Força Tata, però fa uns quants dies era el càsting d'entrenadors, no sé què, no sé quan. La gent del carrer pràcticament està desitjant que el Tata Martino agafi les maletes... Barça-Bayern anirà amb el Barça, no anirà amb el Bayern. Ara que vostè fa enquestes a vegades aquí... Otra cosa és si el... Tregui la càmera i pregunti Tata Martino o Guardiola, independentment dels equips. I pregunti usted al madridismo, Ancelotti o Mourinho. Ara està fent una altra demagògia. Total. Perquè, mira, el tema està en el senyor Guardiola va sortir aquí del Barça d'una manera digna. I tant. I amb uns èxits, amb un currículum fantàstic. El senyor Mourinho va sortir del Real Madrid mal parat. Com surt de tots els equips. I el Madrid ja pot estar content de que després de Mourinho, allò que diuen d'on passa Mourinho no creix la gespa, doncs en aquest cas comencin a haver-hi una mica de brots. Mira, Núria, jo t'ho dic clar. Els Fosprint a la Champions, de moment, tots pel Barça. Tots. Sí. I pel rival del Real Madrid. Molt bé. Vale. Perquè estan tan crescudets que si el rival del Real Madrid no és el Barça, doncs el rival també li donarem. Ginseng, Jalea Real, propoli, vitamines, aminoàcids... Us podeu prendre una ampolleta de Fosprint Sport mitja hora abans de practicar el vostre esport predilecte i superareu fàcilment el rival, amb la garantia de sòria natural i de venda d'herbolaris i botigues especialitzades. Això sí, si el Barça queda eliminat i el Bayern no, tots els Fosprint, almenys per part meva, pel Bayern de Munic de Guardiola. Estem o no? I depèn del que Perquè si ha de guanyar un altre equip, jo vull que guanyi el Bayern. I depèn del que passi a la Lliga per l'Atlètic de Madrid, també. I per l'Atlètic de Madrid a la Lliga, que com va dir Carazo, sempre queda aquest darrer partit al Camp Nou, Barça... Amigos para siempre, ¿no? Sí, sí, sí. Segons el que passi... No, és veritat, segons el que passi... Yo tengo muy mal recuerdo de la última vez que pasó eso, porque al Atlético de Madrid le llenaron la cabeza con esa situación y perdió 0-6 con el Barça. Y una cosa es dejarse ganar y otra es que le metieron 0-6. No sé si os acordáis, la liga que ganó el Barcelona, que el Atlético de Madrid, si le ganava al Barça, se la dava al Real Madrid. 0-6. Vinga, parlem una mica de la Champions. Ed Milson, ara ho veureu al diari Sport, no posaria Neymar de titular al Bernabéu. Ed Milson, compatriota de Ney, diu que serà un dels millors jugadors del món, però que amb la conjuntura actual ell no arriscaria i no posaria Neymar de titular. Aquí hem debatut tota la setmana sobre aquest tema. Puc estar d'acord perquè ara Pedro està en un gran moment de forma, Alexis és el màxim golejador de l'equip, però és que mates a Neymar, Núria. Sí, però si no el poses al Bernabéu, el mates. No és moment de fer proves. Neymar, per situacions extraesportives que ha passat, no arriba en el seu millor moment i s'ha demostrat que el que necessitem ara és un Barça que demostri seguretat a sobre del camp i amb Alexis, Pedro i Messi això ho podem fer. Davant ens podem trobar a un bé... Sí, però aleshores aquí et carregues, amb Alexis, Pedro i Messi, aquí et carregues a Cesc. Sacrifico Cesc. Yo creo que olvidamos... A més, d'aquesta manera també estàs fixant els laterals. Sí, sí. És a dir, tu no deixes la capacitat ofensiva que pot tenir, per exemple, un Marcelo, l'estàs minvant, perquè s'està centrant només en aquests tres davanters que té allà. Sí, jo t'ho compro. El que passa que la informació que jo tinc és que juga Cesc segur i que juga Neymar segur. A mi també m'ha arribat aquesta informació, però crec que si Tata fos valent, hauria de posar... No se trata de ser valiente, yo creo. No. Yo creo, primero que tenemos que pensar una cosa, que el partido son 90 minutos. Es que todos estamos hablando del equipo titular. Oye, a lo mejor en un momento dado, Pedro y Alexis pueden revolucionar el partido en media hora. A ver... Y yo creo, Nuria, por ejemplo, que el Madrid es muy fuerte en el mediocampo. Tú tienes que fortalecer y tienes que controlar la situación. Si algo ha tenido mal el Barça esta temporada, son los arranques de partido. Sale desconcertado, sale relajado. Y eso quizás, con gente con oficio como Cesc, como Xavi, como Iniesta, para que el partido empiece frío, calmado, controlado, y luego, a partir de ahí, ya en la segunda parte, dices, venga, señores, vamos a por todo. Els petits juguen segur, Alfredo? Sí. Però tu et dona seguretat, Neymar? A mi m'agradaria més tenir un Neymar com a revulsiu a la segona part. Neymar es un jugadorazo, Nuria. Es sí, un jugadorazo. Però ara mateix... Y tarde o temprano tiene que... Oye, contra el Atlético de Madrid en el Calderón lo demostró. Contra el Madrid marcó el primer gol y volvió loca la defensa del Real Madrid. ¿Por qué no? Yo no creo que jugara mal los últimos partidos. Lo que pasa es que los otros han
jugado muy bien. El discurs del revulsiu ja no el compra, jo crec, Neymar, perquè sap que ha vingut aquí... No digo Neymar de revulsivo, digo Pedro y Alexis a lo mejor de revulsivo. Fa 2 setmanes ha marcat un hat-trick amb la selecció de Brasil, l'espera... Sí, però és que Pedro ha ficat 12 gols a Lliga i Alexis 17. Perquè l'any passat el mateix discurs servia per Villa, no? És a dir, havíem convertit a Villa en una espècie de revulsiu que jugava només 20 minuts i així va acabar la història, no? Marxant forçosament a l'Atlético de Madrid. Aleshores, més enllà de les valoracions tàctiques que fem, i puc estar d'acord més o menys amb algunes coses que ha dit el senyor Martínez o la senyoreta Casas, jo crec que aquí el més important és el missatge. El missatge que dona el Tata Martino fent o no fent titular a Neymar el proper diumenge. Que serà titular. I amb el cas de no fer-lo titular, crec que és un missatge molt negatiu i que s'interpretarà de molt bona forma. Què pensa Gilles de Bolle? Jo vull fer una comparació amb altres equips també, perquè s'hauria de pensar molt més aquí, en general, en el futbol, que un equip no és només l'equip titular. Són els 16 jugadors els que estan a la banqueta i avui en dia l'estratègia, la tàctica dintre d'un partit és igual d'important que aquest equip titular, perquè moltes vegades un equip titular entren del primer minut, desgasten el rival i després a la segona part un jugador molt més àgil, virtuós, explosiu. Per això aquesta combinació que té actualment el Barça amb les possibilitats del Pedro, per exemple, no vol dir que tu valores més o menys un jugador. Penso, en general, la gent hauria d'entendre molt més que un equip són aquests 15-16 jugadors. Claro. ¿Tú imaginas que en un momento dado... Que no és tan important ser titular, vols dir? No. Hombre, a lo mejor te toca ser protagonista la última media hora y resuelves el partido en la media hora final. Sí, no sé, se'ns sembla molt bona. Que el Madrid ha perdido a José, que era el único hombre que en el banquillo le daba un cambio distinto. Yo creo que es una baja para eso. El Barcelona tiene otras cosas. He preguntat també als rondaires si posarien a Neymar d'inici o el tindrien com a revulsiu. Què farien els rondaires? Alexia Ayans, molt bona nit. Molt bona nit, Albert. Doncs molts aposten per Neymar com a titular, com l'Albert Martí Merino, que ens diu que sí, que clar que sí, que ha de ser titular. Per altra banda, l'Enric Mier ens diu que no, que Pedro i Alexis estan millor, igual que Cesc i Tello, i que hi haurà millors temps per Neymar. El Jaume Bordoi creu que Neymar com a arma letal a la banqueta per si de cas. La Lluís Coca diu Neymar titular sens dubte, i la Charo Rosé també ens diu que Neymar titular indiscutible. Gràcies, Alexia. Però no oblidem, perdona, que tant Carvajal com Marcelo juguen molt a l'atac i si tu els fixes, és que insisteixo, amb Pedro, Messi i Alexis, els fas tirar enrere, els obstaculitzes, els fixes i, a més, ostres, no li crees tantes possibilitats ofensives. Està clar que el treball de Pedro i Alexis no és el treball de Cesc i Neymar. Però és que a mi Neymar no m'inspira seguretat per a un clàssic com aquest. A mi sí. Ara mateix, Neymar, amb els problemes extraesportius... És grandísimo, és a mi sí, perquè Neymar és un jugador que es creix. Al contrari, per això el vull com a revulsiu. Pero es que los grandes jugadores... Per això el vull com a revulsiu a la segona part. Los grandes jugadores salen en las grandes citas. Hablaba el señor Pérez Mojica de los 3 goles que marcó con Brasil. Si los marcó hace 4 días, ¿qué crees? ¿Que no puede hacer eso con el Barcelona? Por supuestísimo. Pero Pedro y Alexis no son dos grandes jugadores. No, pero si es que yo no estoy haciendo de menos a Pedro. Para mí jugaría Pedro, porque Pedro ha estado extraordinario. Para mí también, pero entiendo, pero no pueden matar a Neymar. Claro, pero entiendo que Neymar, primero, será fichado para las grandes citas. Es un jugador con una clase que nadie va a negar. Segundo, ¿qué quieres? ¿Ya desaprovecharlo de aquí? No. Yo creo que uno de los trabajos del Tata de aquí a final de temporada es que Neymar crezca y sea fundamental, no solo en los partidos con el Madrid, sino en la Champions. Y que esté junto con el resto compitiendo. Y otra cosa, y yo creo que ese es fundamental para el control de la pelota en medio campo, porque el Madrid trabaja con Modric, con Xavi Alonso, con los laterales, como tú dices, y tienen que tener la pelota al Barcelona para no sufrir, porque si no van a estar arriba muy bien. La defensa no serà com contra l'Osasuna, que no els hi van fer faltes i no els van marcar en cap moment. Escolteu, aquesta informació que publica el Plural.com diu Messi exige que Neymar sea suplente en el Bernabéu. Això em sembla gravíssim i em sembla una fal·làcia sense precedents. Lògicament, aquesta informació l'han recollit a la caverna, com és contrària al Futbol Club Barcelona, per fer mal al conjunt blaugrana. Publica el Plural en el día de hoy, el Plural.com, sobre Messi y sobre Neymar. Dice, Messi exige que Neymar sea suplente en el Bernabéu. Y lo mismo piensan Iniesta, Valdés, Xavi y el resto de pesos pesados. Pues Tata, para ganar la Liga, Pedro debe ser titular. Que se dé por jodido, ya que está por decirlo finalmente, que se dé por fastidiado. Ojo, porque ayer si Neymar no juega el domingo, alguien tiene que dimitir.
Claro, es que el lío es gordo. Si te has gastado Mira, es muy sencillo. ciento y pico millones para fichar a un tío y que llega el partido más importante del año hasta ahora y no juega, alguien tendrá que dimitir. Sí, pues hay gente, porque me consta en Barcelona, un poco molesta porque ayer, en su día libre, a 4 días del Clásico, Neymar se marchó a Disneylandia. Pero yo creo que Esto no ayuda. no le beneficia a Neymar esta Claro, foto. esto no ayuda. Porque luego llega el domingo, hace un mal partido y la gente dice, y se ha tirado toda la semana. Luego la gente es de ser poco inteligente. Esto es una torpeza de Ahora que te digo una A cosa, mí me parece mal. Esto es una torpeza de pero crío. lo ponga en la foto. Pero estaba dimitiendo Rosell y ponía... Bueno, pero si me da igual, si no es de Sergio Ramos. Si yo no critico la parte, Pero pero, igual. pero en cualquier caso, lo que tengo claro es que a Neymar todo esto extrafutbolístico, lo de hoy, la guitarra, el no sé qué, Ese es Neymar. no le está ayudando para nada. El viaje a Disneylandia tiene de que Neymar, que dimitir. realmente, al margen del fondo, que puede ser que tenga razón Elías, estéticamente, desde luego, ahí sí que no hay discusión. Estéticamente es un error claro. Una cagada. Un error claro. No le va a dar nada y le puede quitar mucho. Quines ganes no, li mira, tenen al no, Barça, a no, però Messi, també, mira, però arribar a inventar-se que Messi... Bueno, creo que ese portal tiene hilo directo con el Tata Martino y con todos los pesos pesados del Barcelona. Sí. Però també amb això demostra lo curtet, lo provincial que són en general en Madrid, perquè per nosaltres des de Barcelona anar un moment a París és per anar com anar d'aquí a Sevilla. Si el Neymar hagués anat a Sevilla per algun acte, no haguessin dit res. D'aquí anar a París... Totalmente de acuerdo, pero además hay otra cosa. La gente dice, no, Neymar está triste, Neymar tal y cual. Y porque se marcha Eurodín, eso no le conviene, ¿no? Es que el chaval lo que tiene que hacer es meterse en su casa, taparse la cabeza, ni respirar y, a ser posible, desaparecer. Hombre, por favor, un día y medio libre, como dice Gilles, que tienes hoy en día a París, que tardas 20 minutos. Otros jugadores se fueron a Italia y estuvieron su día y medio libre en Italia sin ningún tipo de problema. Però no us sembla aberrant, de veritat, que estiguin insinuant que Messi està exigint que Neymar no jugui? No us sembla ja aberrant, que ja és passada? No, però mira, un altre tema... Entonces, si juega Neymar, ¿qué pasa? ¿Que Messi no manda? Clar. Pues ya está. Aleshores criticaran que Messi ha perdut el poder. Clar, És que li donen la volta a tot. clar, esa será la lectura. És lamentable. Y que el Tata le está retando y desafiando a Messi. Mireu, jo necessito energia, beguda energètica, amb sabor, estem parlant de Mad Croc, perquè normalment, Núria, Gil, quina bona pinta. les begudes energètiques totes tenen el mateix sabor i les has de barrejar amb algunes coses. En aquest cas, amb Mad Croc no passa. Tu tens des de sabor cola, poma verda, que fresquet, està boníssim. Ostres, que bé. Tens amb sabor a cafè, cafè amb llet, Ese es el mío. que dius cafè amb llet, tu pots prendre calentet al matí, que et donarà una energia extraordinària, o tu pots prendre fresquet, com vulguis, però té sabor a cafè amb llet, és boníssim. A tots ens passa algun dia, no?, que estem al migdia una miqueta apaivagats i dius, em quedem tot el dia per endavant. I amb això t'aixeques de cop. Una llauneta d'aquesta beguda energètica i, de veritat, que et revitalitza moltíssim, I a part, clar, tenir tants sabors no és allò de superdolç que sembla que sempre estiguis beient el mateix, que és un xarop. Us ensenyo aquesta, cafè amb llet, poma verda, però em sembla que tu tens... Croc-xoc. Coc? Aquí tens Croc-xoc. Coca-Cola, xocolata... Oh, xocolata, aquest per mi, Trobareu tota la informació a la pàgina web madcroc.com o madcroc.es. Energia amb sabor. I amb sabor també us presento la comparativa entre Messi i Cristiano Ronaldo als clàssics. A l'esport també ens ho ha ensenyat. Leo Messi versus Cristiano. Messi, 26 partits, 18 gols, 11 lligues, 2 Champions, 5 Supercopes. Cristiano Ronaldo, 20 partits, 12 golets, 4 lligues contra les 11 de Messi, 5 Copes del Rei, 3 Supercopes. 3 en Supercopa de No veiem les Champions. Els hi ha faltat posar els tornejos de futbol sala que va guanyar cadascú a la seva localitat. No, si no veiem les Champions de Cristiano. No, vull dir... Veiem la del Manchester Som el de United, sempre. però- Aquí cadascú contextualitza les dades o agafa l'extracte, la mostra de dades que li interessa, perquè per la mateixa norma, senyor Alessandro, jo puc dir-li, perquè he portat papers, ja que vostè m'ho pregunta, li dic jo, puc remetre'm, en lloc de fer, diguem, una estadística sesgada com aquesta, a l'històric de partits a la Lliga entre el Real Madrid i el Futbol Club Barcelona.
Barcelona. Però l'històric des de quan? Des de sempre, des de sempre. Els de blanc i negre també valen. Tots, blanc i negre, color, alta definició, el que vulgui. S'han jugat 83 de l'any partits, 27. dels quals un 61% ha guanyat el Real Madrid. Com a local. Sí, com a local estic parlant. No és molt, 61% de local i un 17% no és una gran dada, No, home, també li dono les dades perquè vegi que també l'Esporto s'hi vol del Barcelona com a local a la Lliga. Doncs en aquest cas sí que té també 48 victòries dels 84 partits que ¿Qué tanto por ciento es? Es un poco más elevado. Sabemos contar todo. Pero es que como no lo dice... ¿Quién es el porcentaje? Es para hacerle ver... Curulari. 64% al Barça, no? No, 58%. Curulari de... No, 58, no. 50, sí, 57. Un 10% más de victorias locales el Barça contra el Madrid. Lo cual demuestra que el Barça crea más problemas al Madrid en el Bernabéu que el Madrid al Barça en el Camp Nou. Estem parlant d'un partit que es juga al Santiago Bernabéu entre el Real Madrid i el Barça, no estem parlant d'un partit que es juga al Camp Nou. Por eso las cifras reflejan que es vulnerable. Si anem a referir-nos a un partit concret, anem a mirar les dades que fan referència a aquest partit. I deixem-nos de les pilotes d'or ja tan manides de Messi. I deixem-nos també d'aquestes estadístiques. I si volen també mirem gols. Gols en totes les competicions aquest any de Cristiano Ronaldo, 39. Només ell ja suma 39, que és gairebé més de la meitat. Sin 2 meses de competición de Messi y lesionado en el arranque de temporada, está a 7 goles del Pichichi de Cristiano Ronaldo. Que tela que se lo ganara, ¿eh? Que se lo ganara, ¿eh? Es que le recuerdo que a finales de septiembre se lesiona en Almería después de llevar prácticamente arrastrando los primeros partidos de la temporada. Vuelve después de 2 meses de parón y está a 7 goles del Pichichi de Cristiano Ronaldo. Es que, vamos, encima habla de comparaciones y no hay comparación posible. Jo també tinc papers, els papers d'Sportium. Sportium.es ha preparat un munt d'apostes especials i, a més, sabeu que quan es juguen els partits podeu fer apostes en viu, en directe, en el mateix moment que s'estan jugant. Però ara us proposarem unes quantes idees abans de jugar-se aquest clàssic. D'entrada, ja us dic que té el bonus més alt del mercat. Fins a 200 euros d'oferta de benvinguda a Sportium.es. O el que és el mateix, ens cobreixen les 4 primeres apostes fins a un màxim de 50 euros cadascuna d'aquestes apostes. Que fallem la primera, ens tornen els diners. Que encertem la segona, la pasta per nosaltres. Que encertem la tercera, la pasta per nosaltres. Que fallem la quarta, la pasta per nosaltres. Que fallem les 4, ens tornen les 4 primeres apostes. Per tant, només podem guanyar. I hi ha una que a mi m'encanta. La victòria del Barça en aquest partit al Bernabéu, al Barça no li serveix cap altre resultat, et dona gairebé el triple del que apostes. Va ara mateix a Sportium a 2,80 euros per euro apostat. Què us sembla aquesta? Molt bé, és que clar, al Barça no li val l'empat, perquè amb l'empat continuarem estant a 4 punts. Vull dir que el Barça ha de guanyar sí o sí aquest diumenge. Us dono una altra molt bona, que a més dona un rèdit espectacular, si no ens tornarien els diners. El Barça guanya al descans i acaba guanyant al final. Això va a 5 euros per euro. Multiplica per 50. Si et surt bé, tu emportes tot. Si no et surt bé, et tornen els 50. Yo además voy a afinar además. Guanya al descans i acaba guanyant al final. Yo además afino con un resultado justo. Sí, Alfredo, ¿tú qué dices? Yo creo que es un partido de goles, que marcan Cristiano, que marca Messi y que acaba 2-3. ¿Cuánto me pagarías? El 2-3 va a 23 euros per euro apostat a Sportium. 1.150 euros. La victòria del Madrid, si algú vol apostar per la victòria, va a 2,30 euros. L'empat a seques va a 3,60 euros per euro apostat a Sportium.es. I si Cristiano Ronaldo obre la llauna, 5 euros per euro. Si la obre Messi, 6 euros per euro apostat. I si la obre, i aquesta és la meva, Neymar Júnior, 8 euros per euro i mutis a la gàbia tot el madridisme amb Neymar obrint el marcador, com ja va fer el Camp Nou. I bailando samba en el césped. I ballant samba. 8 euros per euro apostat. Una altra aposta que m'agrada és que el Barça marca el primer gol abans del minut 30. I amb Messi. T'agrada aquesta, Gils? Sí, aquesta m'agrada i serà així. 4 amb 10 euros per euro apostat, i si a més diem que ha marcat Messi, com diu la Núria, 6 euros per euro apostat, multipliqueu, seria molta pasta aquesta combinada. I Messi li dono 2 gols, perquè a dia d'avui, per mi, Messi és més decisiu en el Barça que Cristiano en el Madrid. Yo le vi con la mirada esa asesina que tiene el otro día y unas ganas tremendas para este partido. I seguretat, i li veig seguretat, i crec que és hora de que demostri que Messi és decisiu i imprescindible en aquest Barça. I sabeu que els amics d'Sportium han fet una porra a la pàgina de Facebook. Ah, molt bé. Facebook.com/Sportium. Vosaltres feu la porreta i si encerteu el resultat podríeu aconseguir una samarreta oficial del Futbol Club Barcelona. Sportium.es a la pàgina de Facebook, facebook.com/Sportium. Poseu el resultat, feu la porreta, que no costa res, i si encerteu podríeu aconseguir la samarreta oficial del Futbol Club Barcelona
a Sportium.es. Si sou del Madrid, també la podríeu aconseguir, Pérez Mojica. Sí, d'un altre equip també. I 1-2 com va? A l'1-2. Espera, que m'interessa a Gils de Boe. Aquest és més probable pel que diré. 10 euros per euro. Perquè du 14 partits consecutius encaixant gols el Futbol Club Barcelona. Així que aquestes apostes que proposava vostè al principi Perdón, que lleva 14 partits consecutius encaixant gols. A veure si li agrada el Madrid aquest. Con el Real Madrid. Que després em diuen, és que no li deixes dir res al del Madrid. Què vol, que li faci jo? Apostes especials, quina faria vostè? Deixi'm un minut per pensar-la. A la carta, va. Deixi'm un minut per pensar-la. Arruïnese. No em sembla malament Ronaldo i Messi, amb dos marquen, Això quan que va? són 5 euros per euro. Que marquen els dos. Que els dos marquen. Esa yo también la firmaría. És bona aquesta, 5 euros per euro. 5 euros per euro costat. Aquesta és molt bona. Veu com tinc vista, senyor Sí. Bueno, hay otra apuesta que es muy buena, que los dos equipos marcan. Porque evidentemente es un partido en el que da la sensación de que los dos van a marcar, ¿no? Igual que decía usted los datos de 14 partidos encajando goles el Barça, también lleva no sé cuántos partidos marcando siempre. O sea que... Sportium.es. Alexia Herms, hem preguntat també per l'11 que triarien els rondaires. Aquí han escollit, perquè aquí hem debatut molt. Doncs anem a veure les alineacions que ens proposen a través del Facebook. Començo amb el Jonathan Ferreira, que ens diu Valdés, Alves, Alba, Piqué, Mascherano, Busquets, Xavi, Cesc, Iniesta, Pedro i Messi. El Daniel Amar ens proposa Valdés, Alves, Piqué, Mascherano, Jordi Alba, Busquets, Xavi, Iniesta, Messi, Pedro i Neymar. L'11 de l'Aitor Navarro seria Valdés, Alves, Bartra, Piqué, Alba, Iniesta, Busquets, Xavi, Pedro, Alexis i Messi. L'Anna J creu que seria Valdés, Alves, Bartra, Mascherano, Alba, Iniesta, Xavi, Busquets, Messi, Pedro i Neymar. I acabo amb la Lorena Gómez, que faria jugar a Valdés, Alves, Piqué, Bartra, Alba, Busquets, Xavi, Iniesta, Messi, Alexis i Pedro. I la porrita i els golejadors que hem fet amb els rondaires? La tens per aquí, també? Sí, la tinc aquí, Albert. Alguns resultats, perquè hi ha molts, clar, només podem triar uns quants. Porrita força optimista, la dels rondaires. El David Gómez diu un 0-2 amb gols de Messi i Pedro. El Jordi Massip, un 1-4 amb un gol de Neymar, 3 de Messi i un de Pepe en pròpia porta. El Vicenç Cortielles ens diu un 1-3 amb un gol de CR7, 2 de Messi i un de Neymar. La Juanita Isabel, un 2-5. I acabo amb el Javier del Canto, que diu un 1-3 amb gols de Messi, Alves i Piqué. A la caverna han parlat de les jugades polèmiques dels darrers anys. Ja comencen a condicionar l'àrbitre Undiano Mayenco. 93. Es Fernando Hierro con Zubizarreta. Yo no lo veo claro. No pitó penalti árbitro. En directo me parecía y luego en la repe vemos cómo parece que se la roba limpio. Ya, pero mete un poco ahí la pierna. Sí, pero si el balón se queda... Yo creo que es penalti. Yo creo que es penalti. Es penalti. Porque está pisando área. Toca el pie y el pie es el que para el balón. Pero se la paró Zubizarreta. Empezaba Iturralde, si pitaba Iturralde, penalti claro. Soy incapaz de verlo claro, de verdad. Yo creo que es más penalti que no, pero Para mí tocaba. Me parece como que llega Rivaldo. ¿Os acordáis de este gol? En la 2000-2001 decían que estaba Gerard en fuera de juego. No marcó el 2-3 porque no subió al marcador, o sea, 2-2. Luego niego al enemigo. ¿Por fuera de juego? Sí. ¿De quién? Gerard está a la trayectoria del balón. Sí. 4 tíos tapando al portero. El consenso casi mayoritario era que no era fuera de juego. Sí, en Barcelona sería. A ver, se desentiende del balón totalmente. Una jugada diferente. Piqué se desentiende del balón. Esta, aquí me parece que se le desentiende pone del los balón. brazos delante para que no pase. Penalti claro, penalti claro. Que es Leo Messi. 2009-2010, también esos partidos frenéticos, esa temporada de los partidos. No pitó penalti, Pistinazo. Pero qué futbolista, y lo protesta. Eso yo lo adjunto, pero no, yo no soy así. Hay que jugar con esto, porque si no... No es un penalti, son 4 penaltis. La polémica de los clásicos, sobre todo en tema de penaltis. Esto lo pitó y Mourinho quería la roja. No, pero penalti es penalti. Pero da igual que no levantes, no toca pelota. Toca balón. Sí, lo roza. Mira cómo lo levanta. Mira cómo levanta. No levanta nada, Siro. Mira, ahí. Nada. A ver, De David Villa, con Iker Casillas, ahí, ¿qué pasa ahí? Para Piqué por protestar. yo creo que es penalti. Realización hay que poner... Ahora, a ver. Toca Villa. Es penalti. Toca Villa, Casillas no llega, pero es cierto que Villa se cae antes. Sí, se tira. ¿Qué pasa de todo? No es muy rápido. Mira, Nada, se tira. mira, te digo una antes de cosa, contactar. Esta opinión. Le deja la pierna a Mascherano. Pero yo te digo una cosa. Le deja Mascherano Yo te digo la una cosa. rodilla. Se dijo en su momento que hubo penalti en cada área. Perdona, però quina barra no posar el penal de Pedro al darrer minut de la temporada passada, Albert, per exemple, visto... o els penals que li van fer a Pedro al Camp Nou a l'eliminatòria de Copa del Rei, també claríssims. Visto lo visto, todo se puede justificar. Sí. Todo se puede justificar. Aquí no hay penalti, aquí toca la pelota, mira. Vau veure Iturralde?
Que va reconèixer en aquest mateix programa que l'havien canviat i van posar un Diano Mayenko a la darrera final de València perquè el Madrid no volia Iturralde y sí volía un Diano. Perdona una cosa, de todo lo que se ha visto, Blanco y en botella. Lo más sangrante que se ha visto en los derbis en los últimos tiempos, en los clásicos en los últimos tiempos, y creo que está de acuerdo conmigo el señor Mojica por una vez, es el gol que anulan a Rivaldo, los Santos Omar desde fuera del área, que es lo más inverosímil que se ha visto en un partido de fútbol, desde la frontal del área, por fuera de juego. Aquí hi ha una cosa claríssima, jugades conflictives o polèmiques n'hi ha hagut per a... Però esa no me diga usted que... La más sangrante. Completament d'acord, però vull dir una cosa, aquí sembla que quan vostès fan referència a algunes d'aquestes jugades dels darrers anys és perquè simplement estan constatant que hi ha hagut errades arbitrals, però quan ho fan els que vostès anomenen de la caverna, resulta que estan posant pressió a l'àrbitre. Doncs no, senyor Lesan, o sigui, tots ho fan amb la mateixa intenció. És a dir, quan vostès han passat tota aquesta setmana parlant d'un Diano Mayenko, parlant de les seves errades als darrers anys, crec que d'aquesta forma també contribueixen a posar-li certa pressió, en aquest cas, de cara que afavoreixi el futbol Barcelona. Un senyor que amb el 2-6 no afegeix ni un segon, quan s'havia perdut moltíssim temps, un àrbitre no està per ser... Quan vostè diu això... Estem parlant des de l'objectivitat. Des de l'objectivitat. No va afegir ni un segon amb el 2-6. És universal, això. Quan vostè diu això, és igual d'especiós que quan Ciro López critica una jugada polèmica que no va ser xiulada fa 15 anys. No, però això és una dada objectiva. Això és una dada objectiva, és la gran diferència. Parlar d'afegir temps és una dada universal. No va afegir ni un segon. ¿Qué sentido tiene que un árbitro no añada en un partido de liga? Porque él dice, no, es que el partido está sentenciado, pero es que usted no tiene que juzgar eso. Es que el golaveraje puede afectar a otro tercer equipo, que a lo mejor puede igualarle al Real Madrid. I la final de València, la violència que va permetre de Pepe, d'Arbeloa agafant dels cabells a Villa, que no va expulsar absolutament a ningú, va permetre una final com volia Mourinho, com volia el Madrid. Mira, jo vull fer un petit comentari. Ahir la Federació Catalana de Futbol va presentar una campanya del Joc Net, dirigit concretament al futbol base i també la cooperació de tots els parts implicades, entrenadors, jugadors, àrbitres, i crec que és molt positiva aquesta campanya, però no té sentit aquesta campanya si no n'hi ha també un exemple per part de jugadors implicats, el que sempre estic dient aquí. Els grans equips. Si els grans equips no col·laboren amb l'imatge que estan donant, per això hem dit abans que no és recomanable 4 partits Real Madrid-Barça si ha d'acabar com va acabar fa uns anys en una gran polèmica i un mal exemple per la joventut. Doncs això va permetre un Diano Mayenko. Aleshores, totes aquestes campanyes de Joc Net, també els corresponsables són els grans equips i la Federació Espanyola per implantar també el Joc Net dintre del partit, però també després per part dels entrenadors. I dic una cosa més, el senyor Mourinho no va ser una figura, per mi, positiva pel Joc Net aquí en els últims anys. I perdoneu, tampoc ho és Pepe, però en comptes de criticar la figura de Pepe, a la caverna el que fan és criticar la portada de Mundo Deportivo. Ara ho veureu. Por cierto, campaña en Barcelona. Campaña en Barcelona. A partir de la noticia del Chiringuito, muchos compañeros han hecho eco, ¿no? Cambiando 4 palabras, pero la noticia del Chiringuito ha seguido en otros medios de comunicación. ¿O hay madriditis en Barcelona? Cuando llegué a España, aprendí una expresión muy bonita, que es curarse en salud. ¿Es verdad? Yo creo que se adapta perfectamente a lo que se está preparando en Barcelona. Seguí en esa línea. Peligro, la portada de Mundo Deportivo. ¿Apoyas esto? Que se lo pregunten a Duda. Si ayuda a que el árbitro vea a Pepe una entrada y dice, sí, anima al árbitro a pitar antes a un jugador del Madrid. En Valdebebas, cuando han estado jugadores repasando la prensa deportiva, ha habido un corrillo que, viendo la portada de Pepe, se ha descojonado. Me huele a que en Barcelona no se quiere hablar del Tata Martino, no se quiere hablar de los problemas de Messi, no se quiere hablar de otras cosas. Ha hablado de que si las patas de Pepe, que si no sé qué, Petón habla de la intensidad que llevan los partidos al extremo. Yo creo que ahí fue el Atlético el que lo llevó al extremo y el Madrid le aguantó el cara a cara. Carazo habla de Pepe, Xavi, Pepe, Xavi, tal. No, es que no. Por favor, dejamos acabar. Mascherano, no dale ya Mascherano. Y Busquets. Mascherano y Alves y Busquets. No tengo ninguna duda de la fuente
del amigo Kim, dentro porque del los vestuario, propios jugadores evidentemente. han filtrado la información. Claro, ya lo dijo Eso, él, hombre, ya lo dijo está él. claro, Es hombre. una información que vienen los jugadores interesados en que Hombre, eso se salga y exacto. empezar a mediatizar. Mira, Josep, a mí me parece, de verdad, reducir todo a Pepe me parece una caricatura que no lo queréis sin ver. sentido. Decías tú, madriditis en Barcelona ya no existe, vale. Pues sí. La portada es de una madriditis que asusta. Hoy la excusa es Pepe. El año pasado la Que excusa no es era ninguna Mourinho. excusa. Y el año anterior la excusa era que no es- Cristiano, que era un chulo. Es que es imposible buscar cosquillas al Madrid. Es verdad. Es verdad. imposible buscar problemas. ¿A qué recurrimos? verdad. A los viejos, No, viejas de la semana historias de pasada. Pepe. La realidad madridista es tan bonita, tan plácida, tan normal, Es verdad tan que no bonita, está bien, no Petón se ríe, que es pero- imposible buscar. Ai, Josep Tant de Merengol, bo. ai, Josep Merengol, tu que t'has venut d'una manera tan ruïn, Quan no fa gaire anaves dient que eres del Barça i escrivies a les pàgines del diari Esport com si fossis un gran culer i participaves a les tertúlies de Catalunya Ràdio i aquestes coses. Te'n recordes, Merengol, quan deies que eres del Barça? I ara, gran ofensa. Per titular, jo crec que amb molta ironia, Pepe Ligro, un jugador que ha estat a punt de trencar-li el genoll a Duda, un jugador que ha trepitjat caps a rivals, un jugador que, amb el que deia Gilles de Bode, no col·labora gens ni mica amb el joc net. En comptes d'atacar els jugadors bruts, ataques al Mundo Deportivo, però no dius res de la premsa madrilenya quan han carregat constantment contra Messi, quan han insinuat que els jugadors del Barça es dopaven. D'això no dius res. Això no és barcelonitis, Josep Merengol. Carai, jo sabia que la mà darrere l'esquena te la posava el Tito Flor, però no sabia que ho feia sempre. Em pensava que et quedava una mica d'ètica periodística, Josep Merengol, que t'has convertit en una pantomima de tu mateix. Si ara busqueu a Google Josep Merengol, veureu com no fa tant deia que era del Barça. Ara ho amaga, ara li fa vergonya, ara renuncia, ara... No. Un és de qui és. I quan un es ven, és un venut. Ni més, ni menys. Vols que t'ho digui més alt o ja ho has sentit bé? Em sembla patètic, home. No, i tant de bo una portada d'un diari esportiu pogués afectar els àrbitres, tant de bo. Perquè després del que hem vist, que les barbaritats que ha fet Pepe, que han sigut denunciades públicament... I tot el que poso aquí dels programes que fan ells, per una portada ara es posen les mans al cap. Però que no us escolteu, que no us veieu, Merengol, cada nit amb tot el que feu contra el Barça. Però si el que ha fet Pepe com pots anar ara, de santet, d'alarmar-te per una portada? Va, home, va, perquè el Mundo Deportivo et posa les coses clares des de fa temps. I a més, que s'ha fet cas omís quan s'ha denunciat públicament des de directius, jugadors, afició, tot, les entrades i el joc brut de Pepe. Si llavors s'ha fet cas omís, creieu que una portada de Mundo Deportivo afectarà l'arbitratge d'aquest És que no ho diu Mundo Deportivo, és que ho diu tot el planeta futbolístic. Me apuesto lo que queráis de aquí. Es més, afectarà per bo. Me apuesto lo que queráis que el domingo la primera cartulina de Undiano Mayenko la saca por protestar antes que por una entrada. No, a Busquets l'expulsa sempre. Mira, yo solo os digo que a Lewandowski le sacó el otro día la tarjeta que le impide jugar semifinales de la Champions por protestar. Lewandowski, la estrella del Borussia. Ya veréis cómo antes de una entrada dura, por ir a protestar, por no haber sacado tarjeta, saca amarilla. Tenim poc temps, he de parlar de Mas de Sant Lleí, a Vilanova del Vallès, a 20 minuts de Barcelona trobeu un indret paradisiac fantàstic per organitzar qualsevol esdeveniment, un casament, un bateig, una comunió, una celebració exclusiva. Com m'agradaria celebrar la Champions o la Lliga o un gol de Neymar. Qualsevol motiu és bo per celebrar el que us imagineu a Mas de Sant Lleí. 93 845 88 22 o masdesantllei.com. Avui que ha començat oficialment la primavera, ja estem pensant en el casament, si no d'aquest any, de l'any que ve, reserveu ara a Mas de Sant Lleí. No us en penedireu. I, nois, hem de posar punt i final. Ara el Gils ens dirà contra qui juga a l'Europa, però ho hem de discutir ara al Zarco, a Buenos Aires, amb bones capes de disseny, el millor restaurant que hi ha a Barcelona ara mateix per tapejar, per xerrar. Et poden servir menjar fins tard, sé que l'altre dia va ser gairebé a les 12. Mitjanit. I et van atendre de meravella. De veritat que és molt econòmic. La gent diu, és car? No és car, de veritat que no. Buenos Aires, Sant Urgell, Zarco, el restaurant de moda de Barcelona. Com deia, parlarem una mica de l'Europa també. Molt bé, hem de dir que és molt important assistir als partits del territorial. Sempre ho dic, hi ha partits molt interessants cada setmana i és molt important també per la formació del jovent que pensin que hi ha també els clubs del seu barri, del seu poble,
i no només és Barça i Real Madrid, Espanyol, però és molt important aquesta educació futbolística, esportiva, respectar sempre també els altres equips, i aquest diumenge a les 12, Europa Rugby, i convido a tothom a venir a veure un gran partit. Tenim entrades al Facebook, qui vulgui anar, per veure l'Europa Rugby a les 12. Gràcies, Gil de Bode, gràcies, Alfredo Martínez, gràcies, Javier Pérez Mojica, Núria Casas, a tots vosaltres, també a l'Alexia Herms. Fins dilluns! Força Barça! Adéu-siau!